Darrere d'aquest or solar hi ha 1.700 socis de la cooperativa Som Energia que van decidir invertir-hi els seus estalvis. Ara estan acabant un segon projecte. És un autoconsum col·lectiu i també serveix per totes les persones que tenen, per exemple, un pis i no tens taulats on posar les teves plaques. Doncs, en lloc dels diners que volies invertir allà, es pot invertir en Generation i nosaltres els invertim en projectes més grans. El preu de les plaques fotovoltaiques ha baixat un 85% els últims anys i tenir a la teulada una instal·lació pròpia per l'autoconsum ja és legal, però hi continuen havent traves. Per això, ara també ho promouran conjuntament. Intentem facilitar al màxim la superació d'aquestes barreres administratives. Com que anirem en grup, doncs contractarem algú que hauria de fer els tràmits per tothom.